Ràdio Vilablareix presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. Croda Ibèrica té el millor pla de seguretat estatal avalat per les més de 5 milions d'hores sense cap accident laboral. Croda Ibèrica de Fogars de la Selva, dedicada a la fabricació de productes químics per diferents sectors, ha estat escollida com l'empresa que millor ha treballat la seguretat i la salut laboral a nivell estatal, gràcies a un projecte que s'ha desenvolupat en els últims 5 anys. Amb ell, ha aconseguit més de 5 milions d'hores sense cap accident laboral i li ha permès ser escollida entre 31 empreses de tot l'estat espanyol. El director de la companyia, Sergi Ruscalleda, ha destacat que aquest nou model de prevenció de riscos ha comptat amb la implicació de tots els treballadors i amb el suport de les administracions. Ruscalleda ha recordat que Croda Ibèrica no ha registrat absències per malaltia laboral ni accidents laborals en baixa des de 1990. El director ha explicat que a la companyia li agrada ser observada, analitzada i auditada, perquè projecta la seva tasca per demostrar que les coses s'estan fent bé. Ara la companyia competirà com a finalista en 27 empreses més de tota la Unió Europea, per fer-se amb el guardó a les bones pràctiques que concedeix l'Agència Europea per la Seguretat i la Salut del Treballador.